recordo que a l'època també hi havia per exemple, hi havia el Carot Rovira, que feia castells a Tarragona, o el Benach, que va ser president del Parlament, també que estava amb Reus. Vull dir que una mica anava, i aquí és que va faltar això de dir, vale, doncs la cultura popular era fer un pas més a la cultura popular catalana, o nacional popular catalana. I surt la idea, qui ho proposa en aquell moment era membre també de l'AMPA del Jonat Elisenda, i després de seguida doncs es diu, bueno, doncs fem una crida i cridem la gent a anar en el pati de l'escola del Jonat. I després es fa una crida així pel diari Sabadell, també es fa. De seguida va haver-hi el grup de la gent que anava amb Minyons, amb el Xavi Muñoz, també així. Me'n recordo que també van començar a fer cartellets així molt, molt manual de convocant la gent en el Jonot. I ens vam trobar allà, i bueno, i ara què fem? I jo, per exemple, jo no havia fet mai castells, ni era un tema que, vull dir, que ni me'ls mirava. Vull dir que t'hi poses més perquè és una cosa de país que no pas perquè realment els coneixia. I ens trobem, bueno, i ara que van venir, de seguida van venir gent com Loro Bitch, important a tots els castells de Minyons, ja el primer dia, que vull dir, clar, ja era una ajuda, van venir 4 o 5 de Minyons, que després van acabar sent els padrins Minyons i Montcada. Però vull dir que a l'assaig va venir, ja des del primer assaig va venir gent de Sabadell que anaven a Minyons. I una mica et deien, feu això, però ells no s'involucraven. Clar, no hi havia cap de colla, senzillament era una crida per dir, va, i ara aquí. I va ser així, bastant improvisat. De seguida ja es va anar a dir, vale, doncs s'ha de fer una tècnica, doncs s'ha de fer una tècnica, s'ha de fer una junta, s'ha de fer una junta. Però al primer moment no hi havia res, i la gent allà va fer-nos fer castells. I la gent et demanava fer, i bueno, com els hi farem fer castells? Tira per aquí, tira per allà, vull dir que va ser molt així. Clar, vull dir, era agafada, ningú havia pujat mai, vull dir que no tenies. Bueno, hi havia poca gent, algú sí que havia pujat, perquè també havia començat, fins i tot hi havia gent de Castellers de Terrassa. Imagina't que la gent de Sabadell es buscava, i algú havia pujat, però no, tothom era fer columna, la història de fer columna era doncs, en els fanals del Joanot, la gent va començar a fer així, va, doncs, una mica va ser a l'inici, molt, molt improvisat, però bueno. De...